Climent de Llobregat és un poble petit, un poble rural, dins de la comarca del Baix Llobregat i, com coneixeu, una comarca molt industrialitzada, però que hi ha molts municipis que encara mantenim el caire rural i en aquest aspecte Sant Climent és coneguda com el poble de les cireres. Estem molt contents de rebre i de poder celebrar aquí el Dia de la Memòria. Ara fa un any estàvem a Olost i la veritat és que estem molt contents de poder tenir en compte el nostre patrimoni i la nostra història amb el Dia de la Memòria. És un municipi que està entre unes valls i entre unes rieres, que el que ens fa és tenir una orografia que fa que el cultiu de la cirera, que és el principal dels nostres cultius, sigui el típic, la tradició que ens ve des de fa molts anys pel producte de la cirera. Nosaltres aquest any fem 39 anys d'exposició de cireres. L'exposició de cireres neix per un crit de la pagesia amb reivindicació a la terra i reivindicació del propi cultiu perquè, degut a un pla general metropolità que volien posar un cementiri supramunicipal, un cementiri comarcal, doncs la pagesia va voler donar força, donar empenta i fer un reconeixement del que era la pagesia amb una festa de les cireres. I en lloc de fer manifestacions, doncs el que es va crear és una gran festa que a dia d'avui, 39 anys després, encara perdura. Doncs el Dia de la Memòria també volem fer referència al nostre patrimoni, començant per això. Tenim molt de patrimoni, però que el nostre campanar romànic i la nostra església sigui un lloc cabdal. Rebre Sant Climent el Dia de la Memòria és un aspecte que es va plantejar a totes les entitats, per part des de l'Església, Josep Maria, doncs es va plantejar i sempre les entitats són molt col·laboradores i de seguida van dir que sí, i en aquest aspecte l'Ajuntament, tot allò que ve de la ciutadania, tot allò que ve de la societat, és una part que ens hi sumem ràpidament. Per què? Perquè creiem que és allò que vol el poble i en aquest aspecte és una part fonamental. Reconèixer aquesta memòria que no l'hem de perdre mai perquè el que volem ser és el que ens han deixat els nostres avis, el que ho són i el que nosaltres expliquem als nostres nets. No oblidem mai. El nostre poble, la nostra terra, el nostre país serà el que vulguem i el que els hi vulguem deixar amb ells. Us esperem a Sant Climent de Llobregat diumenge 14 de juny.